Bon dia a tothom. Amb molta puntualitat, ja anem a començar. Benvinguts a tots, com sempre, al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. I en aquesta segona sessió del cicle de conferències que, sota el títol Espais d'actualitat, ja fa 4 anys que anem portant a terme, i apleguen doncs, diferents temes actuals en relació amb l'àmbit de la criminologia i l'execució penal. El tema d'avui és, sens dubte, un tema d'actualitat, ja que hem demanat als 2 ponents que m'acompanyen a la taula que valorin l'impacte de la darrera reforma del Codi Penal del 95, reforma que es va aprovar el mes de març i que entrarà en vigor d'aquí pocs dies, el 1 de juliol. Per tant, tota l'actualitat. La llei orgànica 1/2015 de reforma del Codi Penal, que penso que el doctor Queralt em corregirà, però és ja la número 25, 26, 20 i tantes reformes, és, segons els experts, doncs, la reforma que més extensa i més profunda d'aquest codi. Afecta 252 articles, en suprimeix 32 i, a més, es veuen afectades altres lleis que s'hi relacionen o que hi depenen. Però més enllà d'aquesta, diguem-ne, de l'impacte que pugui tenir numèric en el nombre d'articles, etc., el que hem demanat en els ponents que ens acompanyen és que valorin el seu impacte tant pel que fa a que és allò que canvia com també en quina és la filosofia que subjau amb aquests canvis. És per això que hem volgut combinar, diguem-ne, fer una conferència a 2 veus o 2 conferències coordinades que tindran perspectives diferents. En primer lloc, intervindrà a la meva dreta, segur que ben conegut per tots, el doctor Joan Josep Queralt, que és catedràtic de Dret Penal i director de l'Institut de Recerca Transjust de la Universitat de Barcelona. Ell és coordinador i professor del Màster de Criminologia, Política Criminal i Sociologia Jurídico-Penal d'aquesta mateixa universitat. Té nombroses publicacions, entre les quals podem destacar en Derecho Penal Español, Parte Especial, que crec que ja està treballant en la 7a edició, i té també nombroses línies d'investigació, entre les quals destacaria Noves tendències de la política criminal a Europa i Constitució i dret penal. Al doctor Queralt el que li hem demanat és que es faci una revisió de quins són aquests canvis, una revisió general de quins són aquests canvis, i també que ens faci aquesta lectura més de quin és el concepte de dret penal, quin és fins i tot el concepte de política criminal que subjau amb aquesta reforma. Tot seguit, després d'ell, intervindrà el senyor Miguel Hernández. Ell és jurista, funcionari del Cos Superior de l'Administració Penitenciària des de fa 31 anys. Va ser membre de la Comissió d'Experts de la redacció del Reglament Penitenciari del 96 i ha participat també en altres reformes de la legislació d'execució penitenciària. Actualment el senyor Hernández és cap del Servei de Suport Jurídic de la Direcció General de Serveis Penitenciaris i el que li hem demanat és que ens apropi a la reforma de la llei des d'una perspectiva més pràctica, més concreta, en allò que afecta l'àmbit d'execució penal, però molt específicament a l'àmbit que ell coneix en profunditat, que és l'àmbit penitenciari. Penso que entre totes 2 ponències de ben segur que tindrem una visió àmplia i profunda de què impliquen per tots nosaltres doncs, aquests canvis i bé, agrair-los per endavant que hagin acceptat estar avui aquí i sense més preàmbuls doncs, dono la paraula al doctor Queralt.